Un total de 310 persones s'han examinat avui a les nostres illes per aconseguir alguna de les places sanitàries que ha tret a concurs el Ministeri de Sanitat. Els aspirants traslladen que enguany, a causa de la pandèmia, s'hi han presentat manco persones i s'han ofertat més places. Han tingut 4 hores per realitzar la prova que s'ha duit a terme a la Universitat de les Illes Balears. El gruix més important dels concurrents s'ha presentat al que es coneix com a examen MIR. Molts dels opositors no era la primera vegada que s'hi presentaven, però els nervis han estat els mateixos. S'ha presentat un poc menys de gent que l'any passat i han augmentat un poc les places, no molt, la veritat. De fet, una queixa freqüent de psicòlegs és que necessitem un augment de places bestial. És la tercera vez que lo presento y pues nada, simplemente lo presento por tercera vez para conseguir una plaza médico-quirúrgica, que són probablement de les més codiciades. Jo he estudiat tot sol a casa meva i, per exemple, així com els dissabtes anaves a fer simulacres allí amb tothom, te posaves en lloc de fer l'examen, tot això no ho he tingut.